Jo avui he vingut en nom de la Gemma i del Pep Torres. Ells, per motius personals, no han pogut venir i m'han demanat que, com conec el projecte, que ho expliqui. No tinc l'ampolla, és una ampolla blava que està exhaurida, està molt exhaurida, i és una història, com m'imagino, les que explicarem aquí, amb ombres i amb llums. Comença amb ombres, evidentment. Comença amb una trucada de telèfon a la Gemma dient-li: el teu pare mor sobtadament, la teva mare ha patit un atac de cor. Corre cap a l'Hospital de Granollers. Allà es troben 3 germans adults, això passa fa uns 5 anys, se'm posen una miqueta els pèls de punta, i ella arriba allà, la seva mare està a l'UCI, i el que m'explica és que estaven molt perduts, i té un nom de referència d'aquells dies de la seva vida, i és la Vanessa, la infermera. Una persona que, a banda de complir amb les seves obligacions, que tots sabem quines són les tasques d'infermeria i que són molt dures, els hi donava l'energia necessària als germans, els va ajudar fins i tot a focalitzar-se, és a dir, teniu una mare que està a l'UCI, ja tindreu el dol, però ara ajudeu-la, doneu-li suport, estigueu al seu costat. I aquesta energia positiva els va ajudar molt. La Gemma m'explicava que ella sortia de l'hospital cada nit pensant en quina sort que tinguem aquí a la Vanessa i quina vocació, quin exemple tan brutal d'això, d'oficis que són vocacionals i que tenen poc reconeixement públic. Així comença la història d'aquest cava. Ella decideix apostar pel col·lectiu d'infermeres i d'infermers, se'n va al col·legi de Catalunya, al Consell de Col·legis de Catalunya, i allà demana que l'ajudin, vol fer alguna cosa, vol ajudar aquest col·lectiu a tenir més visibilitat. I des del Consell li proposen crear una beca, la beca Berta, on infermeres i infermers de Catalunya poguessin presentar propostes per invertir aquests diners que ella preveia obtenir amb aquest cava solidari. Van aconseguir 12.000 euros amb la venda de 3.000 ampolles. Aquests diners que es van recaptar el darrer trimestre de l'any 2018 es van destinar íntegrament a un projecte que eren 5 infermeres d'Amposta que el que van apostar és aquest, el cava. Està més que esgotat, però el Rafa tenia algunes ampolles amagades i mira, així ho podem explicar. Doncs 5 infermeres d'Amposta van presentar un projecte on el que volien era investigar sobre com ajudar els familiars de persones que tenen demències, que pateixen Alzheimer, tots aquests cuidadors, també un col·lectiu molt invisibilitzat i un col·lectiu que necessita ajuda. Llavors, aquestes 5 infermeres que treballen a l'Escola del Cuidar, que és un centre d'Amposta, porten un any investigant d'una manera com molt pràctica com millorar la qualitat de vida de tots aquests cuidadores i cuidadors. I per això s'ha destinat a aquests diners, aquests 12.000 euros. El cava és un cava que segueix molt la filosofia de Cava Berta, que és jove, que és per beure't amb un aperitiu. O sigui, no entraré en la nota de cata, perquè ja us he dit que jo no n'entenc, però sí que és una història commovedora i que ha ajudat sobretot això, a que veiem les infermeres i infermers que el que em deien és que són un col·lectiu que quasi mai se'ls veu. I ja està. Moltes gràcies, Isabel. El Rubén Parera, que ja va venir l'any passat a la primera edició de Com Ubicat, aquest any ve a presentar-nos el projecte Verema Solidària. Bona tarda. Jo només soc una mica la cara visible d'un projecte d'un equip horitzontal molt potent. O sigui que no és una cosa personalista, senzillament que a mi em toca donar la veu a aquest projecte. És un projecte que té la intenció de ser nacional en l'àmbit català, des del punt de vista de que la taula del tercer sector és una taula d'entitats socials que cuiden que la gent d'exclusió social estigui reforçada tant a nivell públic com privat. Aquesta taula del tercer sector que es cuida d'intentar tallar amb l'exclusió social a Catalunya es tracta sobretot de gent al carrer, de gent amb discapacitat física o psíquica, de gent amb problemes també d'immigració, potser
amb problemes que tenen a veure amb àmbit legal també, amb l'últim projecte també, per exemple, amb els nois extutelats, xavals que quan tenen 18 anys surten al carrer i ja no estan tutelats per la Generalitat i són majors d'edat i no tenen cap tipus de cobertura. Aquest és el nostre àmbit de treball. El nostre àmbit de treball és la taula del tercer sector, són una pila d'entitats socials que pensàvem que des del món del vi, que és un món potent des d'un punt de vista econòmic, tots sabem que al món del vi algunes empreses cotitzen a l'IBEX, altres fan milions d'ampolles, i pensàvem que des del petit vinyaró fins a la gran empresa podia participar sempre i quan hi hagués una organització, perquè és difícil el tema d'organitzar coses solidàries, perquè hi ha uns diners que reps, que s'han d'enviar de forma molt transparent, s'ha de fer tot molt bé. I llavors pensàvem que era necessari dins el territori tenir una associació, que és Verema Solidària una mica, que gestionés aquest projecte des de l'àmbit territorial català de la vitivinicultura cap al tercer sector. Tots d'una manera o altra, tots els que estem aquí, tant a la taula com vosaltres, tenim algú proper d'exclusió social. L'exclusió social és molt propera, algú que viu al vostre carrer sense sostre, o algú que tingueu familiar que tingui a veure amb deficiències diverses. I jo, que vinc del món del vi, pensava que era la millor forma activa, era fer implícit el món del vi i la seva economia cap a aquest tercer sector. I llavors, com ordenem això? Hi ha uns premis, que són els Premis Verema Solidària, on les entitats del tercer sector fan un concurs, es presenten, i hi ha un jurat, també del tercer sector, no pas del món del vi, que valora per una sèrie de puntuacions aquest concurs. I hi ha unes entitats seleccionades. Intentem sempre que aquestes entitats siguin molt paral·leles al celler que muntarà la Verema Solidària. Perquè al final el que volem unir és que a través d'una experiència on algunes persones invertiran uns diners solidaris, el celler serà el vector per enviar en aquestes associacions. Això ja en portem 5 d'edicions. Portem el vi de Reventós i Blanc perquè ens ha semblat que està en la mitjana d'empresa gran, familiar, que pugui exemplificar el que volem, però penseu que en 5 edicions a nivell nacional hem arribat al Priorat, Costers del Segre, Penedès, Terra Alta, i anem treballant tot aquest sistema territorial d'ajuda. Llavors, les entitats que ens arriben han de ser d'aquest territori, d'allà on el celler voluntari i col·laborador farà l'experiència de Verema Solidària. D'aquesta manera lliguem, perquè un dels problemes que vam veure quan vam iniciar aquest projecte és que les entitats del tercer sector de nivell familiar o de nivell comarcal, de nivell més petit, no arriben a captar els diners públics que potser la Fundació Arrels o Intermón Oxfam tenen capacitat de captar. I ens va interessar molt que fos un celler de proximitat i una entitat social de proximitat. D'aquesta manera unir-los amb una experiència de Verema Solidària i apropar l'enoturisme cap a l'experiència solidària. I vaja, jo crec que amb això el projecte s'explica. Tastarem un d'aquests cellers, només per fer el recordatori i que veieu com l'ataca després de 5 anys és prou nacional. Hem estat al celler Recarero, hem estat a Gramona, hem estat a Reventós i Blanc, hem estat a Cal Xics Borrec, hem estat a la Vinyeta, hem estat a la cooperativa d'Espolla, hem estat a Baillac, hem estat a Escaladell, hem estat a Mascó Rubí, hem estat a Finca Parera. Vull dir que es va expandint i l'idea nostra és que si hi ha 12 DOs, que hi ha més territori vitivinícola que les DOs, però si Catalunya és vitivinícola, doncs Catalunya sigui solidària 100%. Doncs ja està. Moltes gràcies, Rubén. La Núria Vigorra i la Sara Jové venen en representació del Gra de Sorra, que és un projecte que ve de Costers del Segre. Això és com ha dit el company Rubén, nosaltres també és un projecte on hi ha diferents agents implicats, no? Per una banda, doncs, la Núria Vigorra de Terra del Pallars, també la Gravera, Como Pomona, l'agència de comunicació, la distribuïdora, ostres, ara se'm sent molt bé, Casa Badio, i nosaltres, que som un celler que es diu Mas Blanc i Jové. Llavors va ser una iniciativa, volíem crear un vi solidari per dedicar
tots aquells 100% de lo recaudat a la FANOC. És una associació de nens amb càncer que treballa a Lleida, és bastant potent. Llavors volíem recollir fons per a aquesta associació. El Rafa tenia un nebot que havia patit càncer, llavors teníem molt bona experiència amb com els havien ajudat i volíem també aportar el nostre gra de sorra. El que vam fer va ser cada un dels cellers va portar 300 litres de vi, però no només això, sinó que vam fer una verema solidària on vam fer un esmorzar popular i llavors tot lo recaudat a l'esmorzar, tots aquests raïms que la gent va acollir, doncs els van vinificar i van sortir 1.200 ampolles. I llavors, aquestes 1.200 ampolles han permès que en aquest moment ja haguem ingressat a la FANOC 7.500 euros, calculem que encara puguem ingressar més diners i continuarà la Núria perquè si no ho explicaré tot. No, és que ho estàs explicant superbé, ho podies acabar. Bàsicament al final també el que ens va fer especial il·lusió és cohesionar 3 territoris bastant diferents, és a dir, jo estic al Pallars, a les Garrigues i el Sergi a la Gravera, i era un vi una mica transversal que inicialment vam dir, ostres, la Deu Costes del Segre no és només un únic territori, sinó engloba part de la província, i això ens va fer també cohesionar entre nosaltres. I a part tenen 3 diferents varietats. Cadascú de nosaltres va portar una de les varietats, llavors. I aquest projecte la idea és que continuï, és a dir, ara falten acabar de vendre les últimes ampolles, que us invito a tothom que en compri. El 100% del recaudat, és a dir, vam aconseguir que ens regalessin les etiquetes, els taps, les ampolles, etc. I el 100% del recaudat va a la FANOC, vull dir, nosaltres no ens quedem ni un euro, i llavors aquest és un projecte que volem que tingui continuïtat amb el temps. Vull dir que hem creat aquí unes bases perquè no sé si el Sergi vol explicar alguna cosa més del gra de sorra. Això és tot. Vull dir que encara podeu comprar gra de sorra. No en queden moltes ampolles, però l'any que ve, si no, hi haurà més oportunitats. Gràcies. Moltes gràcies, Núria i Sara. Ara el Sergi sí que se treurà el barret de gra de sorra per parlar-nos de la garnatxa valenta de Terra de Garnatxes. Bé, avui tinc la sort de vindre en representació de Terra de Garnatxes. Terra de Garnatxes és una associació que engloba tot el territori de Catalunya, del qual formem 6 cellers. Llavors tenim un celler que és la Vinyeta, el Josep Serra i la Marta a l'Empordà, hi ha el Marcelo a Finca Vela de Llops, a les costes del Garraf, hi ha l'Ann Canan, que està aquí al Priorat, hi ha en Joan Ignasi Domènech, que va ser realment el fundador i l'impulsor a Montsant, i també tenim el Joan Àngel Lliberia a Edetària, a la Terra Alta, i nosaltres la Gravera a Lleida, a la Serra Llarga. Fa anys que ens dediquem a impulsar la varietat garnatxa, a comunicar-la, anem junts a fires arreu del món, intentem posar el nostre temps molt limitat per realment poder comunicar aquesta varietat, que és una riquesa que tenim i un patrimoni, i fa uns anys vam decidir que hi faríem alguna més, no? Som cellers, ens estimem el vi, som empreses i estem dintre d'un territori i definitivament som persones i estem dintre d'una societat, i dintre d'aquesta societat ens va impactar i ens va encoratjar un projecte de crear el centre de càncer infantil més gran de tota Europa, que s'està fent aquí a Barcelona, que es diu, té el nom de Para los Valientes, però una mica com el hashtag, no? I que hem pogut conèixer i que realment ens va impactar molt, perquè en definitiva parlem de tipus de càncers que no es donen amb adults en la gran majoria, parlem de que hi ha un impacte a les famílies, parlem de que es necessiten recursos ingents, de que els grans laboratoris no hi volen col·laborar perquè al final és un percentatge molt menor si el posem en contrapartida amb els càncers entre adults, però que tota aquesta recerca, totes aquestes línies i aquests programes i els treballs que fan amb pallassos, amb gossos, són treball quirúrgic, està molt pensat, ve gent d'arreu del món, són un centre pioner i són un centre a nivell mundial que s'uneix amb altres països com els Estats Units, però que en d'altres països i societats avançades no està tan desenvolupat, per tant requereixen de molts recursos
i fins i tot tenen aportacions d'1 euro fins a aportacions de milions d'euros, però bueno, la nostra doncs, intentàvem que fos això, no? Volíem fer un vi no només que fos solidari, sinó que fos un bon vi, perquè diguéssim que almenys ho intentem als nostres cases, i el que vam fer, i va ser una cosa molt maca, doncs va ser juntar totes aquestes garnatxes amb 12 mesos de criances de diferents, en aquest cas vam començar l'anyada 2016 i ara aquí tenim i podrem tastar l'anyada 2017. Llavors és molt maco perquè quan ens ajuntem tastem totes aquestes garnatxes i les grans diferències, no? I ara farem un estudi i un tast sobre la garnatxa i el canvi climàtic, i és molt maco perquè totes són molt diverses, no? Tot i ser la mateixa varietat, totes tenen el seu color, i en definitivament quan els juntem és un vi que també ens agrada, no? De tot això fem una entrega també d'un xec i d'uns diners, i és un projecte que no volem que quedi aquí, sinó que pensem que ha de continuar, i que agraïm a tots els col·laboradors i proveïdors que posin gratuïtament l'ampolla, el tap, la càpsula, etc. Així que gràcies a tots. Perdó, gràcies, Sergi. El Bernat Andreu, president de l'ADEO de la Conca Barberà, ens presentarà també el projecte solidari que avui ens presenten. Tarda. Bé, aquí el que us explicaré ara segurament hi ha un punt diferent amb la resta dels companys, que són tot projectes que van al llarg plaç, entre altres coses, i que tenen vocació de continuïtat com a tals. Aquest, en canvi, no en té cap, atacava una situació molt puntual en un moment en què ens va semblar necessari fer això, i que esperem no haver-ho de repetir, perquè, doncs bé, com crec que ja sabeu tots, aquest vi es va fer entre els cellers de la Conca de Barberà i amb l'ajuda d'altres agents del sector per ajudar, penso que d'una manera potser una mica diferent, el celler Rendem Déu, que se'l van portar a la Riuada, deu fer ara 3 mesos més o menys, i jo em sento una mica estrany explicant aquest vi al final, o aquest projecte, perquè la veritat és que simplement m'hi vaig trobar. El que va passar l'endemà al matí de la Riuada, no feia ni 12 hores de la Riuada, és que tenia tothom, i quan dic tothom no és la denominació d'origen, és tots els membres de la denominació, però també gent de fora de la denominació, els que fan ampolles, trucant de bon matí preguntant què podien fer per ajudar. I la idea ni surt de la denominació ni encara molt menys de mi, sinó que va ser d'una reunió que es va improvisar aquell matí. Van sortir diverses propostes, se'n van acceptar 3 i una d'elles era doncs l'elaboració d'aquest vi. Però el que vam fer nosaltres no va ser vendre aquest vi per fer recaudació per poder reconstruir el celler, sinó que va ser, en certa manera, amb els companys del celler, amb la Mariona que està allí, fotre'ls una feinada terrible, perquè el que van fer va ser fer aquest vi i posar-lo a les seves mans perquè en qüestió de poques setmanes tornessin a fer el que feien fins abans de la Riuada, que era vendre vi i que era viure del vi, i perquè això servís evidentment perquè poguessin tindre una continuïtat, i crec que així ha sigut. Penso que ho van fer molt ràpid, amb el que té de dolent i la poca previsió que pots tindre fent-ho ràpid, però també amb el que té de bo fent-ho molt ràpid, que és que la pausa que van tindre ells va ser molt curta, que també va servir perquè molt immediatament notessin l'escalf del sector, i això és el que va sortir entre els cellers de la Conca, però vam haver de fer també altres coses, altres projectes, unes etiquetes solidàries i tal, perquè teníem gent, cellers de tot Catalunya trucant a veure què podien fer, com podien ajudar. I la veritat és que jo en aquesta catàstrofe que va ser la Riuada, que a la Conca hi va haver molts afectats, però sí que com a empresa segurament la més afectada va ser el celler Rendem Déu. El que com dir-ho, la part que jo vaig veure, perquè jo és que feia pocs mesos que era president de la denominació d'origen, aquesta no és la funció de les denominacions d'origen, jo per dir-ho així, jo vaig veure la part més maca. Jo vaig passar durant 2 setmanes rebent trucades amb gent preguntant
com ajuden, amb gent preguntant com ho fem, i per dir-ho així, tota la duresa d'haver perdut un celler de la feina de molts anys que estaven visquent els companys de Rendem es Déu, doncs jo, per dir-ho d'alguna manera, per molt que em pugui impactar, per molt que tots els cellers quan van veure la imatge o van sentir la notícia tothom s'hi pugui identificar molt ràpidament, jo el que vaig viure durant unes setmanes va ser la solidaritat precisament de tot el sector, i va ser, per mi va ser una experiència, malgrat la duresa del moment, ostres, una experiència molt maca, per dir-ho d'alguna manera. No sé si m'he explicat gaire bé. I ja està, fins aquí. Gràcies. Moltes gràcies. Bueno, estàvem esperant que arribés la Irene, com al final no ha pogut venir, demanem a l'equip de Vila Vinateca que pugui explicar el microscopi, que també és un vinazo. Tots els vins que tenim avui són vinazos, sobretot amb V baixa de vida. Jo, com es veu, no sóc la Irene alemany. M'ha trucat fa res dient que estava amb un embús i que no podia arribar, i m'ha enviat fa res 10 minuts un mail amb una miqueta d'informació sobre el vi, i jo em limitaré a llegir-ho per donar una miqueta d'explicació. Aquí tenim el microscopi, any 2018. És un vi que s'elabora des de l'any 2013 i que destina íntegrament els seus beneficis a diferents investigacions. El celler alemany Alemany i Currió és qui elabora aquest vi, i amb aquesta anyada 2018 destinarà els seus beneficis a l'estudi per lluitar contra el càncer de mama. Un assalt més del celler que porta 6 anys de compromís lluitant contra diferents malalties i que va començar Irene Alemany, enòloga i copropietària de la bodega, quan finalitzava les seves últimes sessions de quimioteràpia. Davant la necessitat d'adquirir un microscopi per l'avenç en la investigació i el tractament de la malaltia per part de l'equip mèdic del programa de càncer de mama de l'Institut Oncològic de la Vall d'Hebron. Trobats aquest moment, Irene Alemany va decidir elaborar un vi que destinés els seus beneficis en la consecució d'aquell microscopi que portaria el seu nom, el microscopi. Des de llavors, cada anyada d'aquest vi s'ha elaborat amb una finalitat diferent. Aquest any, els beneficis íntegres del microscopi 2018 es destinaran a l'estudi de la disbiosi en càncer de mama metastàtic tractat amb quimioteràpia i immunoteràpia. La immunoteràpia en càncer de mama ha demostrat millorar el pronòstic de les pacients amb tumors metastàtics i molt probablement també ho faci amb el d'aquells amb tumors localitzats. No obstant això, la recerca de biomarcadors que puguin predir quins pacients trauran profit està encara lluny de ser una realitat. En aquest sentit, el coneixement de les bactèries intestinals i les seves alteracions s'han relacionat amb la resposta de la immunoteràpia en alguns tipus de tumors, si bé en el seu coneixement és desconegut en el càncer de mama. El present estudi busca correlacionar l'activitat pembrolizumab, noms així una mica tècnics, i l'eribolina, quimioteràpia, amb l'estat de les bactèries intestinals en pacients amb càncer de mama molt avançat. Ens trobem aquí amb un vi negre de terroir procedent de viticultura sostenible elaborat amb les varietats Carinyena i Merlot, bàsicament Carinyena amb un 80%, i criat en bota, no està filtrat ni clarificat, amb llevats i bactèries indígenes, com es fa sempre a Alemany i Currió. A més de tenir una funció solidària, evident que, directa i indirectament, ens afecta a tots, donarà vida a diferents llars i cartes de vi. Bàsicament, va ser reconeguda, aquesta iniciativa va ser reconeguda amb el Premi Millor Iniciativa del Sector per l'Associació Catalana de Sommeliers, va néixer l'any 2013, com havíem parlat abans. I és bàsicament un agraïment a l'equip mèdic del programa de càncer de mama de l'Hospital de Vall d'Hebron, liderats pel doctor Javier Cortés, que va decidir, i llavors que van voler agrair fent el que millor saben, que és aquest vi. Vale? Moltes gràcies a tots. Penso que aquest saló, la veritat és que el showroom aquesta saleta que muntarem ara per poder conèixer aquests vins, era algo que ens feia molta il·lusió. Pensem que el vi, com dèiem abans, era estimar, des del vi com tot el que surt de la terra i que se fa per alimentar la gent i nodrir-la, ja és en si mateix un fet d'amor, i pensàvem que aquests projectes que van encara amb una volta tirabuzón i triple mortal
pues crec que són molt bonics. És un plaer poder-los tenir aquí. Moltes gràcies per acceptar la invitació de Comubicat. La dinàmica següent és, ara passarem a degustar aquests vins, los de tota la gent de la conferència que no tingui el primer tas. La gent del primer tas puja allà dalt a fer el primer tas, i quan acabin de fer el primer tas encara estarà obert el showroom perquè puguin conèixer els vins. I aquesta serà la dinàmica, que podeu gaudir dels vins solidaris, que podeu gaudir del tas de vins amb relat que ens han preparat. I moltes gràcies. Amb això acabarem el primer dia de Comubicat. No us canseu molt, que demà tenim molt més. Moltes gràcies.